Torrentins, torrentines, benvinguts una setmana més a este Torrent de Festa. Esta setmana ens anem d'aniversari, concretament a la Falla Sant Roc. Obrim les portes del Casal El Tro per a parlar dels 50 anys de la refundació d'esta falla. Però també avui tenim unes convidades d'excepció. Parlem de les falleres majors de Torrent del 2017, de Carmen i Paula, que van a fer memòria de tot este any de falles ara que ja s'han acomiadat. Tot això, més l'actualitat del programa d'esta setmana, com sempre, al teu mòbil i al teu dispositiu. Arranquem en el Torrent de Festa i amb el sumari. I arranquem l'actualitat d'esta setmana parlant de la Falla Sedaví, que va organitzar un acte especial pel seu 50 aniversari. La comissió, dins dels actes programats en este any, va disfrutar d'un dia de germanor entre tots els representants que ha tingut esta comissió durant les 5 dècades. A les 12 va començar amb una classe de zumba i a les 3 una gran paella gegant. Canviem de tema i parlem dels infantils, perquè els xiquets de Torrent van divertir-se en el segon concurs de bildes de la Falla Escultor Vicent Pallardó. Va ser este diumenge del 7 de setembre, quan el casal de la Falla Escultor es va convertir en una bolera. El segon concurs de bildes infantils, que va tindre prou èxit amb un important creixement de participants. En total, 20 comissions van ser les que van participar en este concurs. El primer premi va anar a parar a la Falla Sant Valerià. El segon un premi va ser per a la Falla Cronista i el tercer per a la Falla Carrer Benemèrita. Divendres 15 de setembre, la Falla Cronista va presentar els seus projectes. La presentació va córrer a càrrec dels seus artistes. D'una banda, la seva artista infantil Gio Articolor va expressar i explicar el seu monument infantil i, d'altra banda, Pink Intruder va fer el mateix amb la Falla Grande. Estos artistes, recordem, que són els que van plantar, per exemple, l'última falla de Nou Campanar o van participar l'any passat en el Burning Man. També, com ja és costum, se va presentar el seu projecte solidari, que enguany ho va destinat al col·lectiu Soterranya, al projecte Bicis per a Tots. I nosaltres comencem en el set d'entrevistes, precisament, al Casal de la Falla de Sant Roc, amb dos protagonistes d'excepció. Parlem de les falleres majors de la ciutat de Torrent d'este 2017, que acabem d'acomiadar any faller, perquè, evidentment, encara queda molt d'any i, sobretot, els records. Records que mai s'oblidaran a les protagonistes d'avui, a Paula i Carmen. Què tal? Com estem? Molt bé. Molt bé, bona. Bueno, benvingudes de nou. Començarem i estrenarem el nostre Torrent de Festa Mellers. I bueno, avui continuem per a viure, no?, com ha sigut tot este any. Carmen, fa pràcticament, no?, una setmaneta i poquet vareu fer el vostre acte de despedida, d'acomiadament. Com va ser aquest dia? És un dia complicat, no?, m'imagine. La veritat és que tot el moment dia que ja havia passat molt d'any i estava més preparada i tenia estables i ho passi fatal. Estava molt nerviosa, damunt li tens que parlar a la gent que vols i molt proper i ho passi prou mal, la veritat. Però bueno, al final, pues, molt emotiu. I ja, doncs, l'últim, molt bé. És un acte, imagina, que vols recordar-te de tot el món, de no deixar-te a ningú, veritat? Però sempre els records i les emocions sempre poden, veritat? Sí, és complicat, perquè realment vols nomenar a tot el món que ha estat al llarg de l'any. Ha hagut molta gent que te deixes, que bueno, la nomenes en col·lectiu, però és complicat, però és emotiu. Crec que donar les gràcies sempre, sempre se te queden donar les gràcies. Clar que sí. Paula, conta'ns per què, bueno, com era l'acte per a la gent que no va poder anar, com va ser la benvinguda, un poc la recepció, conta'ns. Molt bonic, en primer lloc vam ficar un vídeo entre fotos de tot l'any, va ser molt bonic aquest vídeo, jo crec que vaig plorar també. Ahir després ja pujarem i vam agrair a tot el món i a veure que no ens falta ningú, perquè no sé,
Claro, són discursos que se fan llargs, però precisament per això, no? Perquè has d'incloure a molta gent que vos ha acompanyat en aquest any. Si vos sembla, anem a fer memòria, anem a fer un poquet de record de com ha sigut, bueno, pues este 2016 i 2017. Carmen, tot això va començar en una nit al Parc de Trenor, van estar allí tots molt presents. La Falla d'Avinguda feia doblete, quintuplete, per 5 vegades, que això se diu ben pronte, sou l'única falla en tindre este rècord. I a partir d'ahí, com comença i com va ser aquesta nit també? Què recordes d'aquesta màgica nit d'estiu, no? Pues aquesta nit, la veritat, recorde que va ser tot molt ràpid, perquè clar, ja primer nomenen a Paula, després me nomenen a mi, era algo que no podíem creure, no t'ho creus en aquest moment. I un poc, pues, molt ràpid, i també l'arribar després al nostre casal, que estiguera tot el poble, tota la gent damunt de les dos, pues, no sé, va ser molt emotiu. Jo això ho recorde com un dels millors records de l'any, el moment del casal. I després, no sé, és de veres que, bueno, el dia següent, quan ja te'n comences a creure, crec que és un poc de por, de dir responsabilitat, mare meva, on m'he ficat. I bueno, van passant les setmanes, vas anant a puestos i dius, bueno, pareix que... Això va de veres. Que això ja va en sèrio, però por, responsabilitat, però a la vegada pues, un somni, no? Clar que sí. Paula, a mi també m'agrada preguntar-vos sobre aquest moment, no? A col·lació del que diu Carmen, en el que ja tu creus, no? Que jo crec que és quan vas pel carrer i la gent te coneix, gent que no has vist en la teua vida, que no saps qui són, no? I ja te miren, o veus que rumoregen per darrere. No sé si t'ha passat a tu algo paregut. Anar pel carrer a Anglès, per exemple, que vaig a l'acadèmia, i la gent me mira i me diu, hola Paula, jo no sé qui és, i dic hola, però no sé qui són. Ahí ja comences a creure, no? Ahí dius, això ja és de veres. I si és en els mitjans de comunicació, en els periòdics, en el diari... Jo m'ho vaig creure quan els meus pares es van veure plorar. Va ser molt emotiu, bonico. No? Carmen, a tu no sé si t'haurà passat també això de que la gent comenta, no? Per darrere o per a la cara, te saluden, no? I te diuen enhorabona. Pues me pasa un cas increíble que yo, bueno, yo trabajé en Valencia y me para una dona y me dije, ¿tú eres la Falla Macho de Torrent? Y me quedé un poco parada y sí, ta, ¿me podías decir dónde comprar las sabates que portabas en el acte del día, no sé qué? Y yo, pues mira, es que ahora no cae comer las sabates ni de dónde eres ni res. Me quedé, bueno, molt parada, però sí que m'ha passat moltes vegades que la gent se volca molt en la Fallera Major i és molt bonico, clar. A partir d'ahí sou referent, ja no sols en el vestir, sinó referent en tot, no? La gent se fixa, parla de vosaltres i parla amb vosaltres, se volen acostar a fer fotos. Un sentiment, m'imagino, que també compartim en altres falleres majors de la comarca i també de tota la comunitat. Com ha sigut aquesta relació en, bueno, pues en totes, no? Les juntes locals, altres pobles? Bueno, jo crec que a nivell personal nos ha crescut molt, a nivell faller també, és molta la riquea que tenen les falles fora de Torrent, la manera que fan falles allí, és que penses que és la mateixa festa, però no té res que veure d'un poble a un altre, i increïble. I també la gent que se portem, s'ha volcat molt amb nosaltres, segur, ha sigut impressionant, conèixer Castelló, conèixer Alacant, les seues festes i les reines, increïble, la veritat. Què vos ha quedat més l'atenció, ara que estaves comparant, no? La forma de fer falla, quin poble, no? O quina junta local vos ha quedat a lo millor un poquet més, no? Que no coneixíeu, no? La forma de fer. Sobretot, el que a mi més m'ha cridat l'atenció ha sigut el com elegeixen les falleres majors en els pobles, perquè cada poble és un món. Un és a Boleta, l'altre se presenta a Fallera Major i se du a les seues amigues de cort, no sé, és molt curiós. Voten, no? En altres pobles és votada pels presidents, al Cira, no? Si no m'enganye, crec. Segur, se voten entre, hasta en guany, entre elles, entre les mateixes de la cort voten a Fallera Major. No sé, que és curiós, diferents maneres de fer-lo, però... Molt bé. Sí, segur, alçaven la mà i la que volia es presentava. Imagina la que no hi havia. I la que quedava en dames, pues la votaven. Molt bé. A partir d'ahí, bueno, pues, evidentment, està Germanor, no? En Segorbe també se viu molt intensament des del punt de vista de que ells també ens visiten a nosaltres durant la setmana de falles. Anem a parlar, si voleu, no? de la setmana de falles. Com ha sigut? En què vos quedeu? No sé, Paula, de tota la setmana de falles. Quan o prèvia. Quan vaig tancar l'ofrena. Ajà, el dia de l'ofrena. Molt bonico, emotiu. Molt especial. Quina imatge se te ve ara al cap d'aquest dia? No sé. Quan estava allà dalt, donant el ram. Molt bé. Molt bonic. Moment de cantar l'himne, no? A la millora de la coronació, oferir el ram... Carmen, en el teu cas? Jo, bueno, la frena, òbviament, va ser impressionant tot el meu dia i no m'ho creia fins que estava ahí, però me quedé, sense dubte, el dia de la crida.
el moment de pujar a la torre i veure la torre des de dalt, crec que això, és que no t'ho puc explicar, és impressionant, la gent com se volca, que no veus el final de la gent per les placetes, increïble. És molt bonic, no, Paula? Ara que les xiquetes, les infantils també teniu un xicotet a part, no?, de protagonisme i que també sou part, tant la Cor d'Honor com vosaltres, com és això, no?, de veure tanta festa, tanta gent i de moment se fa el silenci, no? Jo de moment vaig, que és que la gent no acabava per els carrers, no acabava. I pues el moment que vaig parlar va ser molt bonic, perquè jo veia a les pancartes i tot, animant a la Colt i tot. Estaven totes supernervioses, però jo crec que va ser molt bé. Molt bé. Moment més complicat també, a lo millor de la setmana de falles o de la resta de l'any, no? Perquè sempre n'hi ha moments difícils, moments de cansanci, a lo millor, no sé, què teniu? Paula, conta'm. Jo no tinc ningú, jo crec que l'any ha sigut molt bonic i... No n'hi ha hagut ningun dia de dir, mamà, avui deixa'm dormir 5 minutets més, que no vull matinejar tant per a fer el moño, o no? Has aguantat bé tot l'any? Molt bé. I Carmen, en el teu cas? Bueno, de la setmana de falles jo crec que el dolor de peus. Sempre que me pregunten dic que les sabates són el més important per una fallera major. I un poc també al llarg de l'any, pues, és evident, hem tingut el canvi de junta, pareixia que no ens anava a afectar, hem tingut un parell de cap de setmanes que hem estat un poc, que no sabíem, però bueno, que al final s'ha solucionat i hem estat bé, que, però bueno, que ha sigut un poc el més significatiu de l'any, tot el demés. Transició, un any de canvi, any en este cas, bueno, pues, de continuar i de tornar a les vostres falles també, perquè, bueno, Paula, per exemple, en el teu cas, que eres un amant del teatre, de la declamació, no sé si t'han acollit en les portes obertes a l'avinguda. Esteu assajant ja? Sí. Ja estàs, no?, ficada? I tenies ganes de tornar al casal, tornar a la falla? Moltes ganes. Molt bé. Carmen, tu en el cas, paregut, no? Sí, bueno, ja en teatres i tal, i he entrat en la subdelegació de Cavalcada, no sé com hi serà, ja veurem, esperem que bé, i res, presentacions ja a tope, en tot. Molt bé. Any important també per a la falla vinguda, celebra este 50 anys de la refundació, i bueno, pràcticament ja per acabar, xiques, anem a quedar-nos, no?, en algun moment també important, però de manera extraoficial, que no siga a part, no?, dels actes oficials, al millor moments de sopars en la vostra cort, o viatges, o moments de rialles, anècdotes, en què vos quedeu, no?, en tot este any? Jo me quedé en el cap de setmana que passa lo de la UNESCO, pues recorde molt aquest dia perquè, bueno, anarem a les Torres de Serrans, que això va ser impressionant, i vaig anar en tota la meua cort i recorde aquest dia com a tope. Era com una crida, era la crida de la UNESCO, la veritat, que sí. També està molt, molt xulo, no? Va estar molt guai. I m'acompanyaren i va ser increïble. Molt bé. I tu, Paula? En este cap de setmana. Ai, conta'ns, què ha passat este cap de setmana? Se pot contar? Sí. Vinga, va. Ens han anat tota la costa, al Robin Hood, que és un parc d'aigua, hem dormit en cabanyes, buah, sense... Heu fet un dia de convivència, no? Post, dos, ja? Dos dies de convivència post, en este cas, l'any de Fallera Major. La despedida. Esta, la despedida, però una despedida que no és tal, veritat, perquè aneu a continuar, m'imagino que porteu un CV, no? I sobretot, bueno, pues, no sé si fareu berenars o quedareu, no?, al llarg de l'any. Carmen, en el teu cas, imagina que esto ja espera tota la vida, no? Continua, es comença ara, diguem. Això és el més bonic, no?, el camí i la gent que te queda en el camí, no?, d'este any de falles, la gent que conegueu. Mira, parlant de camí, acomiadem ja este 2017, com queda el camí d'un somni, no?, que com d'enrere va quedar aquelles proves i aquells dies, no?, de convivència. Quin record teniu de com ha passat este any? Ràpid, curt, com ha sigut? Pues la veritat és que ara ho mirem raere i jo veig a Majes i Alexia i dic, mare meva, fa un any jo estava ja tan fica en les falles ja. No... Pues ha passat molt ràpid, evidentment, però ha sigut molt intens, també. Ha sigut molt curt. Sí, tu repetiries, Paula? Molt bé. Bueno, pues moltíssimes gràcies, xiques, que vagi molt bé. Ens tornarem a veure al llarg i ample, no?, d'este món faller, perquè això sí, Falleres Majors s'espera tota la vida i ja este honor el teniu per sempre. Bueno, pues a disfrutar i que vagi molt bé per la falla de l'avinguda, d'acord? Gràcies. Bueno, pues moltíssimes gràcies. Acomiadem a les falleres majors de la capital de l'Horta Sud d'este 2017. I nosaltres continuem, perquè si parlàvem d'aniversari de la falla de l'avinguda, evidentment, la falla que avui es obri les portes del casal, Sant Roc, té un acte molt important este cap de setmana. Parlem amb ells.
I nosaltres continuem i ho fem, bueno, pues ja ho saben, al Casal de Sant Roc, parlant d'este aniversari per tot el que tenen preparats els amics de la placeta. Però a banda, anem a parlar també de com va este any i tot este exercici. Per això, bueno, pues tenim així els seus representants i el delegat de Cultura i vicepresident, Javi Serer, què tal? Hola, buenas tardes. Imagina que tot preparat ja, no, Javi, per a este any i sobretot per a este dissabte. Sí, bueno, està ja ultimant els moments, i, però pràcticament tot preparat. Saludem també a la seua fallera major infantil, a Celia, al seu president infantil, Àlex, i a la seua fallera major. Sílvia, què tal? Molt bé. Bé. Bueno, imagina que un any important per als representants de la falla de Sant Roc, i un any important, bueno, pues per a vosaltres, Sílvia, i per a la vostra família també. Conta'ns, perquè, bueno, com esteu vivint este any? Muy bien, muy bien. La verdad es que muy bien, porque nos hacía mucha ilusión ser falleras mayores juntas, y qué mejor año que hacerlo este año en el 50 aniversario de la falla. Pero la gent que no ho sàpiga, y es que Celia y Silvia sou germanes. Sí. Veritat, ¿des de quan sou falleres de Sant Roc? Pues las dos desde que nacimos. Bueno, o sea, tota una vida, ¿no? Llegar sí. a la falla. I bueno, en este cas també tenim a Àlex, que ell és president infantil este any, que bueno, d'una saga molt fallera, molt coneguda a Sant Roc i a Torrent, i també té l'exemple del seu germà, veritat? Sí. Perquè quan fue tu hermano presidente infantil? Mi hermano fue presidente con Javi Serer también en 2013, y ganó... Bueno, el passar és molt bé, veritat? Sí. Perquè eres molt xicotet, però tu ja t'estaves fixant, no? Ja veies com pujarà les presentacions, veritat? Sí. I vares dir, enguany me toca a mi. Me toca a mi. Precisament, any important, Javi, este dissabte tenim gala. Anem a parlar un poquet, no?, de tot allò que se puga contar, no? Anem, bueno, pues a poquet a desgranar com va ser este acte d'aniversari. Pues la falla Sant Roc es caracteritza per una forma de vida, i la vida és el barri, i este any havíem pensat, pues, fer una gala pel barri i pels fallers. En este cas l'anem a fer en la plaça de Sant Roc, una plaça emblemàtica de la ciutat de Torrent, i creiem que el millor per a la falla i per al poble és que estigui feta a la placeta, per a que tots els fallers i amics de Sant Roc, pues, puguen vindre i disfrutar de la gala que tenim preparada per a aquest dissabte. Una gala, imagina't, la que heu convidat, que és sempre complicat, no?, a tots els representants, no? Com ha sigut el procés també d'organitzar-se, no?, i de coordinar a tantíssima gent? Conta'ns. Pues, la llavor ha sigut complicada, perquè duguem ja no sols este any, sinó duguem ja 3 anys un grup de gent, independentment de la comissió del 50 aniversari, pues, investigant, buscant informació, contactes, perquè molta gent ja no està lligada a la comissió, i aquests 50 anys han donat per a passar molta gent, i molta gent està encara en la comissió, però molta gent han tingut que buscar i pelear per posar-se en contacte. Són molta gent, han contactat amb tots, n'hi ha gent que per circumstàncies de laborals o personals no podran vindre, però tindrem una confirmació de gent molt elevada, pràcticament un 80% de la gent està confirmada. Això està molt bé, sobretot també per comentar de que, bueno, sé i me consta que teniu un grup de WhatsApp, no?, esteu els representants, i que s'està vivint en molta il·lusió, veritat? De que la gent, els que han sigut, o les que han sigut falleres majors als anys 70, no?, 80, bueno, pues tenen moltes ganes, no? Pues sí, la veritat que les primeres falleres majors de la segona època de la falla, ho estan vivint amb molta il·lusió i moltes ganes, perquè ja estan desvinculades de la comissió, viuen al barri o tenen molt bona relació amb gent de la comissió, però ja s'havien desconnectat un poquet de lo que és l'activitat fallera. I estan amb moltes ganes, perquè totes les activitats que han tingut durant el procés previ a conèixer-se, a fer reunions prèvies, a informar, pues estan molt motivades i amb moltes ganes de seguir. És més, n'hi ha unes quantes que s'han apuntat de nou este any per seguir l'activitat intensa de la comissió, que això fa molt millor. Això està molt bé. Sempre dic que els aniversaris són molt bons per dos motius, bueno, per molts. Sobretot uno, per a recuperar la memòria, per a recuperar la història de la falla, fotografies, arxiu, i d'altra banda per a recuperar a aquesta gent que s'ha quedat al camí, veritat, i que se motiven, se il·lusionen i s'apunten a la falla. Pues sí, la veritat és que gràcies a aquest 50 aniversari hem recuperat molta més informació de la que ja teníem de la història de la comissió, de ja els anys 50, bueno, el 55, quan començà la fundació de la comissió, i gràcies a aquest any hem aconseguit molta més informació de la que ja teníem,
hem aconseguit arxiu gràfic que, no, que en teníem poquet per circumstàncies de la comissió, i hem fet que este any pues, reforçarem més aquesta delegació de cultura i en general la comissió per aconseguir documentació gràfica, informació de noms que havíem perdut, que no sabríem qui eren, i també el barri s'ha posat molt en contacte amb nosaltres per donar-nos aquesta informació que tant necessitem per saber d'on venim i qui hem sigut. A partir d'ahí ja quedarà per escrit, evidentment, m'imagina el llibret i el més important, en esta gala que anem a viure el cap de setmana. Però si ens fiquem en farina, anem a parlar en els infantils, de com està transcorregent este any. Celia, conta'ns, de moment ja començar-ho, imagina, anant a l'acte de la elecció de la Fallera Major de Torrent, seria un dels primers actes, i no sé si ja després vas fer demanar, has tingut actes així importants, conta'ns. Pues molt bé, jo... Quan me varen dir que era Fallera Major Infantil, jo me vaig quedar com que no me creia i ara m'estic creixent. I la nostra demana pues, va ser en juny, o en... Sí, en juny. En estiu. En estiu. I, pues res. Que... Va ser bonica, no? Sí, molt bonica. Molt bé. I a partir d'ara, bueno, heu fet moltes activitats també, ja us conegueu entre els presidents infantils, falleres majors... ¿No? ¿Se porteu bé entre tots? ¿Sí? Àlex, contame tot esto tu. ¿Tienes ja amigos presidentes i falleres mayores? Sí, todos. ¿Sí? I conta'ns també, en quant a actes, sé que fa unes setmanetes anareu de visita a un lloc molt especial, no? Al taller d'aquí. De l'artista fallero. Molt bé. I què tal? Heu vist alguna coseta? Sí, però és sorpresa i no es pot dir nada. Sorpresa, tots callaets. Que ben ensenyats que estan, Javi? Sí, estem ensenyats. Molt bé, encara que dins de no res, bueno, faltarà poquet per desvelar projectes, no, Javi? Com... La nostra intenció, duguem uns anys desvelant-lo pues, proper a l'exercici, però la intenció és esperar un poquet i encara no tenim la fecha fixada, però properament desvelarem els projectes que tinc guardats per aquest any. Molt bé, doncs ahí està. En aquest cas, Sílvia, tu també anaràs de visita al taller. Sí. No? Pues ja, bueno, veieu alguna coseta, vos agrada el que estan fent? Sí, sí, sí. Tenia els artistes, Sergi Manolo, veritat? Sí. Bueno, doncs ahí comença ja l'acte. En quant als representants adults, bueno, saludem així al president de la Falla Sant Roc, per motius laborals. Demanem disculpes, que per temes laborals està fora, entonces no ha pogut assistir, en la representació estic jo, i bueno, des d'ací li manem una... Clar que sí. Saludem al president de Sant Roc, i com dèiem, els representants també majors, sobretot les falleres, ja teniu no, sopars de, no sé si feu dijous, sí, sí, sí. I ja feu ahí pinya, verbenes... Sí, muy bien, la verdad es que muy bien. Molt bé. De moment, en què te quedes? En tot això que estàs vivint, de lo que portes d'any, quin acte t'ha agradat més? Es que hemos tenido ya bastantes. Hombre, especial oficialmente nuestra de Maná, la verdad es que fue un acto muy bonito. Pero todos los demás, verbenas, concursos, la verdad es que hemos tenido mucho, mucho movimiento ya. Un acte important serà el dissabte, este dissabte sí. També per a vosaltres, perquè bueno, pues estareu rodejades bueno, pues de tot el quadre d'honor de la Falla sí. De Sant Roc i de veure i contemplar tants anys d'història. Imagina que també serà bonic i molt emotiu. No sé si he tingut familiars que han sigut representants a l'Unió sí. De la Falla. ¿No? ¿Y qué espereu del acte del dissabte? ¿Qué espereu? Pues yo creo que va a ser muy emotivo, muy bonito, porque hay mucha gente pues eso, que no está ligada ahora a la falla, que van a venir, que van a subir, luego van a ver vídeos, o sea, yo creo que va a ser muy bonito. Muy bien. Y tú en este caso, Àlex, también, ¿quién es el acte que més ganes tens de que arribi? D'ací fins a març o després de març? De tots els actes que teniu. La nostra presentació. La presentació, molt bé. Celia, la fallera major infantil, diu que sí. Te la imagines ja o vols dir, mira, pues me vaig a deixar impressionar i que siga sorpresa? Sí, ja els meus amics també tenen sorpreses i jo el que vull ja veure és el muntatge de... El decorat, el decorat, no? De darrere. La sí. Això sempre és sorpresa, veritat. Això no se pot quasi ni assajar perquè, clar, ha de ser una sorpresa per a la fallera major. Un dia important també la presentació de Sant Roc perquè sempre acaba d'una manera molt divertida. És l'única falla que pense jo que acaba d'esta manera tan xula. Conta'ns, per a la gent que no sap, què se fa després de la presentació? Després de la presentació, el meu amic fem un ball a la nostra fallera major infantil i al president infantil
i també a vegades a la fallera major. Claro, se fan playbacks, Javi, això s'ha fet tota la vida en Sant Roc. Tota la vida, per costum, pues, acabem el final de festa i especialment estan enfocats per les representants i bueno, la participació de la comissió és prou important. És un dia també per a diversió, per a fer playbacks amb berros, playbacks més seriosos, però bueno, un dia per a passar-ho bé, no? En este cas, Sílvia, imagina que no sé si has participat altres anys també en sí, playbacks. Sí, quasi tots els anys. Tots, crec que ja han passat per ahí. Sí. Tots, ens ha tocat. Molt bé. I en este cas, Sílvia, contes també quin acte tens ganes de que arribi, no? En tot este... La presentació, també. La presentació, sí. Molt bé. Ja després, quan arribi la setmana de falles, ja veurem, no?, el que passa, perquè ahí teniu frena, trasllat... Clar, important, el cant de l'Astoreta, no?, com no parlar del cant de l'Astoreta a la falla de Sant Roc, no?, i en este any també important del 50 aniversari. Un dia molt important per als infantils, no?, vos agrada el cant? Sí. Sí? Molt bé. Bueno, doncs nosaltres el que anem a fer és ja pràcticament acabar i acomiadar aquesta entrevista. Anem a demanar un desig, cadascú de vosaltres, per a este 2018. Què espereu, Sílvia, d'aquestes falles? Jo disfrutar mucho y pasarlo muy bien. Muy bien. Àlex? Pues lo mismo, disfrutar mucho y... Que no llueva, ¿vale? ¿No? Que eso lo decimos siempre. Que todos los años llueve. Y si llueva que sea muy poquito, que no nos enteremos, ¿verdad? Y disfrutar y pasar unas fallas estupendas. ¿Y Celia? Yo també i que siga el millor any de la meva vida. Oye, qué bonico, Javi, ja, què més dir, no?, després d'això? Pues no n'hi ha molt més que dir, sols simplement que este any és un any important, celebrem el 50 aniversari que no se celebren tots els anys i la intenció de la comissió és divertir-se, passar-se-ho bé i disfrutar d'aquest any tan important per a la nostra comissió. Parlant d'aniversari, bueno, com bé saben, són 8 falles les que celebren aquest aniversari conjunt. Ja parlarem al llarg i ample de la setmana que ve d'aquest acte conjunt que teniu també el pròxim dia 30. El dia 30. El dia 30 tenim preparat un acte als peus de la torre en el qual les 8 comissions participen intensament en conjunt a la comissió i totes les comissions de la policia de Torrent. Clar que sí, parlarem d'això, parlarem de la Setmana Cultural i parlarem dels pròxims actes que tenim cap a octubre. Nosaltres deixem així el programa d'esta setmana. Moltíssimes gràcies, xics. Gràcies a vosaltres. Bueno, nosaltres, com sempre, estem a casa quan estem a Sant Roc, però això sí, queda molta més activitat al llarg i ample de la setmana en l'agenda del dia. Acabem amb l'agenda festiva i ho fem parlant del raspall i del campionat infantil de la falla Camí Reial. Dimecres, dijous i divendres, a partir de les 5 i quart, al trinquet José María Viguer. La final serà 26 de setembre. I recordem que també este dissabte, a les 8 i mitja de la vesprada, és el torn de la falla Sant Roc i de la celebració a la seua placeta del seu 50 aniversari. El pròxim dissabte, dia 30, a les 22 hores, serà l'acte de celebració de germanor de les 8 falles que celebren el seu 50 aniversari de manera conjunta, amb sopar i revela per a tots. I fins ací el programa d'esta setmana. Recorden, la setmana que ve parlarem ja de l'aniversari conjunt de les falles de la ciutat de Torrent, de les 8 que celebren este any de refundació i fundació fallera. I també de moltes altres festes i activitats, així com sempre, a la capital de l'Horta Sud. Passem llista, així que vos esperem a l'altre costat de la càmera. Adeu!